centralistes han vist una ocasió d'or de treure'ns la raó moral. Contra Franco sí que valia la llengua catalana, però ara, que vivim al paradís de la democràcia, ja no cal, ens diuen. I si la volem preservar, que sigui com un bé històric, com una relíquia, però sense interferir en la llengua de todos los españoles. És, per tant, imprescindible que emprem tots els mitjans pacífics i democràtics per salvar una llengua que està retrocedint molt de pressa. De fet, la llengua catalana ha ocupat àmbits les darreres dècades que mai abans havia ocupat, i el nivell de coneixement del català ha augmentat espectacularment. Uns avenços, per cert, que només es deuen a la nostra irreductible tossuderia. Però el seu ús no para de retrocedir, i el mandat constitucional pel qual l'Estat està obligat a protegir-la no s'ha complert mai. Necessitem com a condició necessària la llei de normalització lingüística, però necessitem encara més que s'apliqui de fet. Necessitem també la innegociable unitat de la llengua catalana, perquè altrament els perjudicis lingüístics són immensos, per no esmentar com ens és de negatiu l'esmicolament del mercat, sobretot en